de Botànica. No és la primera vegada que el centre organitza unes jornades centrades en el coneixement del nostre riquíssim patrimoni vegetal. Perquè és això, un enorme patrimoni que hem heretat els nostres avantpassats, descobridors durant milers d'anys de la diversitat i de les utilitats de les milers d'espècies vegetals presents als nostres diferents hàbitats i ecosistemes. Un patrimoni natural i cultural que investigadors i divulgadors com Joan Pellicer s'han encarregat de rescatar de l'oblit, tot posant al nostre abast. Molts dels presents avui així recordarem amb simpatia i gratitud les seues col·laboracions en la televisió valenciana del moment, on amb la bonhomia que el caracteritzava ens transmetia sabers antics, tradicionals, passats pel filtre de la ciència més actual, d'altra banda. Dues visions, dos camps de coneixements sintetitzats i complementats. L'etnobotànica, d'un costat, i la botànica farmacològica. No vull estendre més sobre un personatge com Joan, que serà immediatament objecte de conversa en aquesta taula redona. Comentaré, això sí, breument, el contingut de les jornades, que ocuparan un parell de caps de setmana, com dèiem. Comencem avui amb aquesta taula, que el títol que li hem posat és Joan Pellicer i Bataller, la memòria de les plantes. A continuació vos presentaré els tertulians. Demà, a les 7 de la vesprada, també així, hi haurà una conferència, col·loqui, com és habitual, per part d'un metge, Josep Bernabé Mestre, que és catedràtic d'Història de la Ciència a la Universitat d'Alacant i recentment director del Centre de Gastronomia del Mediterrani que té la Universitat d'Alacant a Dénia. És un expert en nutrició i ens relacionarà les plantes amb la nutrició. Per això el títol de la seva conferència, Etnobotànica i Gastronomia, en l'obra de Joan Pellicer, que va conèixer també particularment. Amb això tancarem aquest cap de setmana i el pròxim, el divendres dia 16, a aquesta hora, a les 8, també així, intervindrà l'amic Manuel Vicedo, que és també un especialista en flora i vegetació i que es parlarà de les microreserves. No sé si tot el món coneix que és una microreserva de flora, però són espais, diguem, de no molta extensió, i això de micro, que el màxim que es considera per a una microreserva són 20 hectàrees, si no m'equivoque, i que es caracteritzen per presentar una riquesa florística especial, espècies endèmiques, amenaçades, d'extinció, etc. La seva conferència anirà acompanyada el dia següent, dissabte, d'una excursió que farem amb cotxes a visitar algunes d'aquestes microreserves i conèixer de primera mà les plantes. Bé, doncs, aquest és el programa i a continuació doncs, agrair la col·laboració que la Universitat d'Alacant, d'una banda, l'Ajuntament de Castalla, a través de la Regidoria de Cultura, i també l'Ajuntament de Bellreguard, que és el poble nadiu de Joan Pellicer, han tingut a bé fer amb nosaltres perquè aquestes jornades foren possibles. I sense més preàmbuls, passe a presentar l'acte i els participants en l'activitat. Tenim per un costat a Jorge Cruz. Jorge Cruz és conservador del Museu Valencià d'Etnologia, a l'Universitat de València, geògraf, i ha treballat sobretot en temes de muntanya.
la qual cosa em diria que la seva presència a Castalla li resulta convenient. Tenim a Daniel Climent, al meu costat, que coneixem bé a Castalla ja, des de fa temps. Ell és, ha sigut, ha estat jubilat, amb altres que estem ací, ha sigut catedràtic de l'institut, de secundària, especialitat de Biologia i Geologia, però sobretot és conegut també per les seves intervencions en la Universitat Permanent, a Alacant i en multitud de cursos i jornades per tot arreu. A més és l'autor d'un llibre que ja és història en la ciència valenciana i en la divulgació valenciana, que és Les nostres plantes, no?, de l'any 85. I, a la meva esquerra, està Francesc Deresa, que ve de la Safor, d'Oliva, concretament, ell és metge, i va créixer a Joan Pellicer des de jove, i a banda va col·laborar amb ell en alguns articles científics sobre l'ús de determinades plantes. És especialista en digestiu i, per tant, doncs, la seva opinió, tant com a visió personal de Joan, com des del punt de vista de la medicina, doncs resultava molt interessant, per això l'hem convidat. Abans de començar les intervencions, hem pensat que seria bo recordar un poc la imatge de Joan i alguns comentaris, i ens han deixat des de l'Ajuntament de Bellreguard un DVD que van fer amb motiu de declarar a Joan Pellicer fill predilecte de la localitat. Tenim ací i anem a veure uns minutets, 6 o 7 minuts només, per a anar entrant en el tema. I a continuació, doncs ja començarem les intervencions, tindreu cadascú 10 o 15 minuts per a dir la vostra, i després obrirem un torn de paraules per a que tot el món hi pugui participar. Anem a veure. La tradició popular de les plantes. Nascut en 1947 a l'antic llogaret de Sotalla en Bellreguard, la mort li va sorprendre el 5 de febrer de 2007, quan tenia 59 anys, jove, massa jove i amb molta feina per acabar. 9 anys després, Joan Pellicer s'ha convertit en el primer fill predilecte de Bellreguard, el seu poble que tant l'ha estimat. Fou el 23 d'abril, no per casualitat, el dia del llibre, quan es lliurava el reconeixement a títol pòstum a les seves filles, Anna i Júlia. Bellreguard va nomenar per unanimitat fill predilecte a Joan Pellicer el 30 de març en ple extraordinari. El saló de sessions de Com a Com va comptar amb la presència de familiars i amics de Joan, que estrenava així el reglament d'honors i distincions de l'Ajuntament. El primer reconeixement a la seva labor es va realitzar poc després de la seva mort, a primers dies de 2007, a l'aprovat per unanimitat dels membres de la Corporació Municipal el següent acord: otorgar el nom de Joan Pellicer al parc ja situat a la unitat d'actuació nord-poble del casc urbà de Bellreguard. La segona acció, per cert inacabada, es va iniciar a la fi de l'any 2009, amb la proposta de la creació de la ruta Joan Pellicer, que haguera suposat l'adequació del paisatge agrícola i de la marjal des de la perspectiva cultural i pacifística. Caldrà, doncs, revendre aquesta iniciativa i fer-la una realitat. I, per últim, estem en el procés de nomenar a Joan com a fill predilecte de Bellreguard, en gratitud per la seva labor en el món de la botànica, tot estudiant-lo i transmitint-lo a ell, la qual cosa convé agrair, i que millor que aquest plenari accepte la proposta d'aquest instructor de l'expedient de nomenar a Joan Pellicer i Bataller fill predilecte del nostre poble de Bellreguard a títol pòstum. Moltes gràcies.
Com hem escoltat, per al nomenament va pesar i molt en la seva tasca d'investigació i divulgació en el món de l'etnobotànica, una matèria interdisciplinar situada en l'encreuament entre les ciències naturals i les ciències humanes. Per aquest motiu, és ara indispensable repassar la seva trajectòria per reivindicar la figura de Joan Pelliter, el naturalista més rellevant de tota la comunitat des del botànic a Banillès. D'aquesta manera, donem fe d'aquest merescut reconeixement a l'home de les plantes. Joan Pelliter estudia el batxillerat al Col·legi Escoles Pies de Gandia i Medicina a la Universitat de València, on es va llicenciar l'any 1986. Posteriorment va obtenir el doctorat cum laude amb la tesi Recerques etnobotàniques al territori diànic o comarques centrals valencianes. Dedica la seva vida a recuperar el llegat fitoterapèutic i etnogràfic del món rural, un llegat recollit en la seva tesi doctoral, la primera que s'ha presentat a la Universitat de València en els últims 200 anys dedicada a les plantes medicinals. Són 2.000 fulls on es compten els usos de 600 plantes diferents que creixen així una quarta part de la flora valenciana. Aquesta tasca científica ha sigut moltes voltes guardonada i entre els premis més importants rebuts en vida per Joan Pelliser destaquen el Bernat Capó de Bancaixa a la cultura popular o el Premi Cabanelles del Centre Excursionista de València. Com a metge, mai va exercir com a tal. Pensava que la medicina estava massa tecnificada i havia girat l'esquena a la natura, malgrat que de la natura procedeixen la major part dels remeis. Sense negar el progrés, reivindicava l'origen. Com a metge pensa que no són dos molt distints i que la medicina científica està fent el seu paper i que té un futur inacabable, no? Però la base és la... món vegetal. Encara el 40% dels medicaments que podem comprar en qualsevol farmàcia, el 40% és d'un extracte directe d'un món vegetal, inclús el purament sintètic, la molècula base ha sigut sempre una molècula natural. Pelliter estava convençut que amb el transcurs del temps la investigació etnobotànica, la seua i la d'altres científics, tindria utilitat pràctica a tots els nivells, en un món on els recursos naturals no es malbaratarien i la vida seria senzilla i ecològica. No és un valor sentimental ni enyoradís, sinó que crec que, vaja, crec que molta fe de que d'ací 20, 30 o 40 anys és de saber que m'ha replegat els eviscegadors de Castellons, d'Alacant i jo mateixa tindrà una utilitat pràctica en medicina, en agricultura i inclús a nivell cultural. Joan Pelliter és patrimoni de tots els valencians gràcies a la televisió. Durant 8 anys va estar al capdavant de les nostres plantes al programa Medi Ambient de Radio Televisió Valenciana. Joan Pelliser i Bataller, he nascut fa 51 anys a la comarca de la Safor, he llicenciat en Medicina per la Universitat de València i ara he estat a punt d'acabar el doctorat sobre etnobotànica, sobre l'autoritat en el sentit més ampli dels nostres vegetals en la tradició popular del territori indiani, que és un tros del País Valencià. Aquesta fou la primera volta en què es posà davant una càmera i ningú es podia imaginar que seria l'inici d'una llarga i exitosa carrera televisiva. L'home prim de ric lèxic i una falta total d'artifici encisava als espectadors. Va parlar de vora 200 plantes dels seus trets principals, botànics, mèdics, gastronòmics i culturals. La primera fou el romer i l'última el timó. Ara tenim a Joan a un clic. Només cal fer una recerca en els buscadors d'internet per observar meravellats com l'home de les plantes pren vida. A més de les seues intervencions radiofòniques i televisives, va publicar més d'una dotzena de llibres, des de l'excursionisme de meravelles de Diània o de la Mariola a la mar, fins a la descripció del territori, la història i la cultura popular de Castells de la Safor o Bellreguard Verdesguard. Destaquem sobretot els volums dedicats a l'etnobotànica, amb obres de referència o herbes medicinals al País Valencià o els tres volums del seu conegut costumari botànic.
I ara sí, assistim en primera persona a l'acte institucional d'homenatge a Joan Pelliter, mestre de mestres. Precisament el 23 d'abril, la primera activitat del programa es relacionava amb la seva vessant educativa, ja que a la Casa de Cultura de Bellreguard s'inaugurà una exposició composada per 13 panells centrada en la seva figura i la seva obra, amb un... Bé, anem a deixar d'ahir perquè, dit així, és el DVD que reproduir són els discursos que va realitzar, doncs, Principal de Cultura, l'alcalde, etc., en l'acte de denominament com a film predilecte. Sembla que no és tant d'interès que podrà reproduir-nos en aquest moment. No? Anem a passar ja, doncs, per tant, a les intervencions. Començarem per Jorge. No? Jorge és l'autor del pròleg, aquest llibre que tinc ací, que ha sigut l'últim llibre, no, de Joan Pellicer, pot ser, però és el seu diari, no? Publicat ja, evidentment, quan ell va morir fa 11 anys. I el llibre està publicat l'any passat. Pareix que ha tingut un gran èxit, ja és la tercera reimpressió, no? Sí. La que portem. I jo he de reconèixer personalment que a mi m'ha sorprès molt gratament, perquè he descobert que Joan Pellicer no era només un etnobotànic. És a dir, sí, anem a parlar d'etnobotànica, però a mi m'agradaria destacar, i penso que ara Jorge, quan comenta, això espero també que passa, no? Aquesta faceta, diguem-ne, de Joan Pellicer com a persona, com a filòsof, pràcticament, podríem dir, com a poeta, és a dir, un personatge, diguem-ne, que ultrapassa el que seria l'àmbit estrictament científic o popular. Quan vulguis, Jorge. Se sent bé? Se sent? Sí. Doncs bona vesprada, gràcies en primer lloc als organitzadors de les jornades per convidar-me. Unes jornades a la qual veig que n'hi ha més amics, no només Paco Teresa i Dani Climent, sinó també Manolo Vicedo, quan esteu en ell, pues, i doneu records. Manolo Vicedo de la meva part, que hem fet alguns assumptes de comerç de la meva. Bé, el que hem vist al vídeo, a propòsit de la figura de Joan Pellicer, jo crec que els que estem ací, per l'edat que veig que tenim la majoria, pues no és gens desconegut. Joan Pellicer era un personatge que tots ho havíem llegit, o el veiem a la tele, o potser el coneixíem personalment. I és un personatge en el qual la figura pública és indestriable de la seva actitud personal i del seu quefer científic. És un dels primers trets fonamentals que fan de la figura de Joan Pellicer una figura diferent, poc habitual, així al País Valencià. El Museu Valencià d'Etnologia, al qual jo treballo, soc conservador del Museu Valencià d'Etnologia, el 2010 ens plantejaren que calia fer alguna cosa per recordar a noves generacions el treball i la figura de Joan Pellicer just als 10 anys de la seva mort. Organitzarem una exposició, Joan Pellicer, la saviesa de les nostres plantes, que va exposar al museu, després ha itinerat per Gandia, Sàvia, Potries, i encara li queden un par d'itineràncies, però després ja l'haurem de desmuntar perquè la majoria del material és records familiars i de les filles i no podem mantindre-ho. Vam fer una sèrie d'actes i vam publicar el diari de Sotalla, que comentava fa un instant en Juli. El diari de Sotalla és el llibre més venut de la institució Alfonso el Magnànim de l'any 2010. El propi director de la institució Alfonso el Magnànim, Vicent Flor, dia que havia sigut una autèntica sorpresa. És un llibre que s'ha venut i que ha redescobert a Joan Pellicer i sobretot ha descobert una faceta nova. Jo ara els faré 5 cèntims del que hem pogut esbrinar en la preparació de l'exposició sobre Joan Pellicer, de la qual jo va ser el comissari, i en la preparació del diari de Sotalla. Per què és singular Joan Pellicer? Per què tot el que s'acosta a la seva obra o el coneixia personalment quedava impactat d'alguna manera?
Jo penso perquè té una coherència molt forta. Hi ha una coherència investigadora. Ell va encetar a finals o a la mitjania dels 80 un projecte vastíssim de recerca etnobotànica i no el va abandonar mai. Mai vol dir mai. Quan ell va morir, a la porta de sa casa estava la motxilla que no l'havia desfet encara. 10 anys després, jo, amb la seva exdona, Júlia, vam obrir aquella motxilla, no l'havien obert des d'aleshores, i estava una gravadora amb l'última entrevista que va fer jo amb Pellicer. Fins a l'últim dia de la seva vida, Joan va estar treballant en el projecte que s'havia marcat 30-35 anys abans. Això és una línia d'investigació monolítica i seguida amb una fermesa notable. N'hi ha coherència, a més, entre la seva vida personal i el seu quefer científic. Ell va viure de la millor manera possible per a fer la seva investigació. Va adaptar-se als ritmes lents del món rural tradicional, que era el que posseïa tota la saviesa etnobotànica que ell volia recuperar, documentar i tractar de transmetre. Ell es desplaçava en autobús de línia, en tren, en una moto Vespa que tenia o en la seva bicicleta, i sobretot caminava, perquè caminant és quan te trobes al llaurador que està esporgant, a l'altre que està fent no sé què, a la dona que està replegant herbes, i quan el pots encetar una conversa i començar a traure informació. Molt pront Joan Pellicer va desenvolupar un mètode d'entrevista molt eficient, perquè era molt, molt empàtic. Quan ell es trobava algú, en seguida permetia que l'identificaren com un dels seus. Un dels problemes que trobem els investigadors, els que s'anomenem investigadors en totes les lletres grans, és que quan anem per ahir són un de fora, són un foraster, és algú que ha vingut a preguntar-me, no sabem massa bé el que. Joan no. Joan no és que es mimetitzara, és que Joan d'alguna manera va decidir viure, renunciar a la carrera professional com a metge, que podria haver fet, i va viure d'una manera molt modesta i d'una manera que l'acostava als seus informants. I la tercera coherència de la seva obra és geogràfica. Es va centrar en aquell territori que coneixia, el que ja anomenava Viània, que ve a coincidir més o menys en les comarques centrals. El seu treball té una profunditat enorme perquè coneixia molt bé cada racó d'aquestes serres, d'aquestes sortes. Fer un balanç ara als 10 anys, als 11 anys de la mort de Joan Pellicer, bueno, ja tenim una certa perspectiva i hem de començar a fer balanços. El primer és que va generar una obra important, una dotzena d'obres, algunes són difícils de trobar, però altres estan encara al mercat. Hi ha una obra magna, que són els 3 volums del Costumari Botànic, i n'hi ha una obra magníssima, que és la seva tesi doctoral, encara per editar. La Universitat de València hauria de repensar per què una obra d'una persona que s'ha doctorat ahir, inèdita i amb una aportació tremenda a la investigació etnobotànica, està encara allà als arxius. És accessible per internet, està tota escanejada i és accessible per internet, però no té esa corporalitat física del volum. I té moltíssim material inèdit. L'arxiu personal de Joan Pellicer són centenars de carpetes amb anotacions, transcripcions d'entrevistes, centenars d'entrevistes, no totes transcrites, i el suport físic de la gravació es fa malbé en molt pocs anys, milers de diapositives, la seva biblioteca personal plena d'anotacions, aquest arxiu el mantenen les filles i dins de les seues possibilitats, no posen dificultats per a l'accés, però òbviament ells tenen el seu treball i les seues famílies i l'arxiu està ben regular, i els dos viuen a València, no poden assegurar ni la conservació adequada de l'arxiu ni l'accés públic que permetria extraure encara més conclusions, més coneixement de tot el material que va replegar Joan Pellicer. Va fer una sèrie d'aportacions al coneixement botànic i al coneixement no botànic, que segur que Daniel Climent i Paco de Besa poden valorar molt millor que jo. Va fer aportacions etnològiques
d'enorme valor. En primer lloc, la quantitat d'informació no botànica, d'usos tradicionals, diaris, populars, que la gent de la ruralia valenciana ha fet servir fins fa 4 dies en termes històrics, però que estan desapareguent de manera irremediable. D'ací pocs anys ens quedarà la documentació que va reunir Joan Pellicer i poc més, perquè ja no es viu de la manera en què es vivia i en la qual els coneixements en no botànics es transmitien de manera natural. Ara ja s'han de transmetre d'una manera formal, mitjançant llibres, mitjançant excursions, el que sigui. Però el cas és que s'ha tallat la cadena de transmissió dels coneixements en no botànics, està tallada. I sort que hem tingut una persona com Joan Pellicer que va atresorar, en el sentit literal de la paraula, construir un tresor, va atresorar tot aquest coneixement. Tota aquesta recerca etnològica la va fer amb una estricta deontologia, amb una estricta moral pel que fa al mètode. Els nòlegs moltes vegades pequem de pirates, som uns vampirs, anem per ahí, preguntem a la gent que sap, els extraiem els seus coneixements i després nosaltres publiquem l'article i el signem amb el nostre nom, com si nosaltres fórem els depositaris d'aquests sabers. Joan Pellicer va ser sempre estricte en nomenar tots els seus informants. N'hi ha un llistat, el va titular Muntanyers Dinàmics, on estan informants o possibles informants. Té més de 800 noms. Això és una bestiesa. N'hi ha tesis doctorals per ahir en el no botànica que estan fetes amb una vintena d'entrevistes i un treball de camp d'un estiu, o poc menys. Ell va estar 30 anys, va interrogar moltes vegades, en alguns casos, a centenars d'informants, i tot això és el que va permetre el seu treball. Però a més, el captava amb les varietats dialectals i amb la riquesa lèxica de tota aquella gent. Els filòlegs tenen també molt a pouar a les obres de Joan Pellicer i sobretot a les cintes de casset que va gravar. Allí n'hi ha un vocabulari, una pronúncia, una riquesa dialectològica que també s'està perdent i que Joan Pellicer, buscant en no botànica, també va conservar part del nostre valencià. I per últim va fer una aportació enorme perquè les dades etnobotàniques, la mera etnologia, etnografia, la descripció dels usos, ell era capaç d'emmarcar-lo dins d'un context cultural, que és el del món mediterrani, el de les nostres tradicions, els dels mites clàssics. Si llegiu el costumari botànic, veureu que cada fitxeta te comenta si n'hi ha alguna una citació poètica de tal o qual poeta, o si Homero parla d'aquesta planta, o algun mite que puga relacionar-se amb l'utilització d'aquesta planta. Posa els coneixements no en un pot aïllat de l'etnobotànica, sinó els posa en un context, el del món mediterrani, el de les arrels compartides en tot el Mediterrani, un món que ha tirat mà de la seva natura. Això pel que fa a les presències en l'obra, però també cal assenyalar les absències. A mi m'ha sorprès, quan he tractat d'analitzar l'obra de Joan Pellicer, que no mai va arribar a donar el pas de teoritzar sobre quina era l'etnobotànica, com s'havia format, quins eren els eixos principals de l'etnobotànica valenciana. Va continuar sempre acumulant més informació, com si tinguera una ansietat de no deixar perdre la menor informació que poguera tindre tal llaurador, tal mestressa de casa en aquell poblet, en aquell mas. No? I no mai va donar el pas d'estendre tots els coneixements sobre la taula i fer a partir d'ahir un pas endavant de plantejar teories més generals. No sé si estava previst fer-lo, perquè la mort li va vindre de manera sobtada, però en tot cas és curiós que no va fer ixe pas. El resum que jo faria és que avui en dia l'etnobotànica al País Valencià no es pot fer de la mateixa manera.
que després, una vegada ha estat Joan Pellicer ahir, l'etnobotànica ha canviat. S'ha de fer d'altra manera. L'etnobotànica al País Valencià, i jo crec que també en altres parts de l'Estat, que han pogut conèixer el seu treball. I això marca. Si ell ha sigut capaç de canviar la manera en què s'ha de fer l'etnobotànica, és que realment la seva aportació ha sigut capdalt. I les nostres mans, les de les associacions com la que ens convoca avui, la de totes les persones que han volgut vindre ací, la de nosaltres que representem el que representem, en les nostres mans està mantindre el seu llegat, mantindre la seva memòria, transmetre a les noves generacions el coneixement que Joan Pellicer va atresorar i que a la seva vegada només feia de transmissor. Ell sempre va dir que ell era un deixeble, que ell no era un mestre, que ell era un deixeble. Està en les nostres mans això, i crec que n'hi ha dos reptes fonamentals, que són el manteniment del seu arxiu personal i la publicació de la seva tesi doctoral. Per concloure la meva intervenció, llegiré del diari de Sotalla una notació del 10 de març d'aproximadament de l'any 83, que és l'any que hi va més o menys convertir en un diari més literaturitzat. I diu, avui fa una setmana que vaig eixir del Matisar. El Matisar era una caseta que tenia a les muntanyes de Castell de Castell. He fet la ruta de Ponent de vers la Mariola, on ara tinc plantada la tenda. Del meu, la penya del Frare d'Alfafara i a prop la Font de la Cova, que sent cantar caient a regals. Tornar a Alfafara, en la Mariola de nou. Tornar, rodar, viatjar per terra pròpia, conèixer el propi país. Viatjar per la comarca i els veïnatges germans. Refer amb alè nou vells caminals i senderes. Recordar el que mai havia d'haver-se oblidat. Conèixer la meua terra, la meua aigua, el meu aire, la meua saba, la meua sang. Viatjar, assaborir, aprofundir l'àmbit immediat, terra endins, cor endins, de vers els brots més tendres. Gràcies. I als organitzadors la idea d'haver fet aquestes jornades d'homenatge merescudes, no merescudíssimes, i que esperem, clar, que ens insuflen a tots nous ànims, perquè segur que ens tenim, però nous, per a continuar aquesta mirada a la natura que enllaça natura i cultura d'una manera que Joan Pellicer va saber fer magistralment i que de la qual tots en el fons són beneficiaris com a societat. Comentaré algunes coses ajudant-me de... Pots posar-li passar la primera... Sí. Alguns, els que estem aquí, segur... Pots posar-li en gran? F5. Quan era completa, és probable que molts dels presents sàpiguen ja, més o menys, sàpiguen de què va, no? A veure si tindrem sort. De què va l'etnobotànica. Torna. Thank you.
el metge tenia que fer. Sovint m'agrada parlar, quan faig sobre Joan Pellicer o sobre la endobotànica, un inici seria què redimonis és això de la endobotànica, o què fem o què fan els endobotànics. En primer lloc, dir que la endobotànica és una paraula, diguem, relativament nova, que diu que és etno, o sigui, la gent, la cultura, els grups humans, i botànica, per tant, com s'han relacionat els grups humans, nosaltres en formem part, amb les plantes. Probablement, això ha sigut l'ofici d'etnobotànic, ha sigut l'ofici més antic de la humanitat. Fins i tot en els textos sagrats que parlen de l'origen de la humanitat, una de les primeres coses que ens impacta és que apareix una serp que li parla a Eva i que li diu que si menja un fruit, pues tindrà coneixement, veritat que sí? Plantes i coneixement. I un dels encàrrecs que se li fa a Adam, que estem usant mites, però que reflecteixen realment una saviesa ancestral dels humans, és dir-li, coneix i anomena les plantes i els animals. Això és endobotànica. Això és endobotànica. Conèixer les plantes en el sentit ple del coneixement. Saber per a què serveixen, si són bones o si són roïnes, quan s'han d'usar, com, de quina manera. I quan fem això, incrementem el patrimoni del coneixement de la humanitat. Probablement els primers humans eren endobotànics i transmetien unes coses que aprenien fent moltes coses, experiments que avui dia estarien prohibidíssims. Che, tenim un prisioner, anem a donar-li aquesta herba a veure què passa. Che, posa obert. Pues no, jo que no. Anem a la següent. Este, tira bromera per la boca. Pues no. Che, ja, este, pues sempre que estava malalt ja es posa bo. Che, apunta. Bueno, no apuntava, però ja mos entenem. Endobotànica. I els que intentem fer de endobotànics, pues fem també això. El que passa és que ara tenim la sort d'un coneixement acumulat de segles i segles, transmès, però transmès fonamentalment de manera oral, de manera ritual, usant les plantes, sense que hagi quedat escrit, molt sovint. I hem de tractar de, a través de la paraula, del gest, del ritual, de la manera de fer, captar allò que podríem dir l'essència del coneixement sobre les plantes. I probablement nosaltres hem sigut l'última generació que han tingut accés a aquests coneixements transmesos de la manera antiga. Com molt bé dia des Jorge, aquesta gent pràcticament ha desaparegut. Ja no te la trobes. I a més, abans, inclús, les últimes dècades, moltes de les voltes parlaves amb ells i veies que estaven, per dir-ho així, contaminats amb allò que sentien o veien a la televisió, i te diuen, te diuen a voltes coses com aquesta planta és bona per a l'al·lèrgia. Si això no existia abans. No és que no existia l'al·lèrgia, no existia el coneixement ni la paraula. Destriar això també era una feina enorme des que recopilem coneixements ancestrals. A voltes ja és en la manera de fer on quedava els últims residus, com fer la infusió, com fer els pastissets, com fer aquestes coses, és allà on veies que d'una manera espontània se conservava l'antic. Recopilar això, gravar-ho, registrar-ho, comentar-ho, hem anat a contrarrellotge. I com dius molt bé, és que ja avui dia s'ha de fer etnobotànica d'una altra manera. Perquè aquesta gent, molta d'aquesta gent ja ho té Alzheimer, o no hi sent de casa, o s'han mort.
En tot cas, sí que hem de fer sempre primera cosa, que és preguntar. Preguntar a les persones i preguntar també als objectes. A les coses que han quedat impreses a voltes en pedra o en una cançó, o en una endivinalla. Preguntar què hi ha darrere quan parlen de plantes. I els usos culinaris i medicinals. I les maneres de jugar. I els usos de les plantes en les festes. L'aparició de les plantes en les rondalles o en els topònims, són llocs que fossilitzen, ara en el millor sentit de la paraula, els noms d'allò que en un moment donat estava allí, que potser és un fitotopònim, topònim, relacionat amb una planta, la presència d'una planta. I què fem després? Què s'ha de fer? Naturalment, una cosa és replegar la informació i una altra contrastar-la. La contrastes en primer lloc en un informant. Després d'haver-li preguntat i haver-la replegat, allò que ho haver gravat, allò que t'ha dit, més tard tornes a preguntar-li-ho. I no sempre contesta de la mateixa manera. Nosaltres mateixes, és probable que davant d'un fet que volem narrar, uns dies més tard el narrem de manera un poc diferent. En personatges, en accions. Us has de contrastar, sempre contrastar. No és una primera versió i ja està, en absolut. I has de contestar-lo el que diuen els demés. Els altres d'allí, del poble. I has de contrastar-lo en si hi ha intervencions anteriors, si s'han arreplegat també, contrastar-les. Per tant, contrastar i depurar, no tan sols transcriure. I això és una feina que fas després. A casa, en la solitud, deixant davant dels apunts de les notes, de la gravació, del registre. Què ha volgut dir quan, dia, quan tornes un altre dia? Tornes al millor a preguntar-li, si m'ha passat, tornes a parlar amb la mateixa persona. Què volia dir quan vostè va dir allò? O a esta planta com li dia? Per a què la feien servir? I quan la posaven a bullir, què resaven? Un pare nostre o tres Ave Maries? No, no, era un credo. Ah, és veritat, se m'havia oblidat. I com era el credo? I, home, això ho saben tots. Ja ho sé, però voldria dir-me vostè com fa el credo? Pim, pim, pim. Cronometres, perquè és un temps. I està expressant tot en llenguatge no científic, evidentment, d'un credo o tres Ave Maries, aquesta cançoneta. I tu has de transformar allò, conservar allò, evidentment, dir que era un credo, però transformar-lo després en tant temps d'ebullició. Eixe salt també l'ha de fer el no botànic, com ha de fer el salt de dir que este nom popular de la planta correspon a este nom científic o correspon a aquell topònim o a aquesta variació dialectal de nom que en altres llocs es diu d'una altra manera, també dialectalment. Tots són dialectes. Per tant, ha de fer un endobotànic de botànic, però ha d'intercalar això amb nocions d'agronomia, de lingüística, de medicina, de bioquímica, etimologia, de literatura, d'arts plàstiques. I ha d'esforcollar i preguntar, no parar de preguntar a tots. A l'expert en la història de l'art. Aquesta planta que apareix ahir de manera recurrent en aquests quadres i que també apareix en el retaule que tenim en l'església tal. Per què? O en aquests santers de parets. Per què està ahir? Què és el que porten en els mans? Ja, raïm i plat. Ja, pues ja està, sants de la pedra. Per tant, sí. Si porta una palma i per què la porta? I a partir d'ahir vas estisant i vas conversant plàcidament, sense que paregui en cap moment que estàs fent una entrevista a presa, tractant d'estraure res, al revés. Estàs gaudint d'aquesta persona amb la que converses. Després, tercera cosa, has de compartir. Hem de compartir. Allò que arrepleguem de la gent, que no és nostre, hem de compartir-lo també per a fer-lo patrimoni col·lectiu. Aquí tenim a Joan mateixa, les jornades d'endobotànica dels Països Catalans que es van fer a Xixona, cada dos anys les fem. L'última ha sigut a Andorra. La primera va ser a Torrent. Després va ser a Montseny, després va ser a Xixona, l'hem fet a Ibi. Anem menjant-nos cada dos anys i ens reunim i intercanviem. Perquè afortunadament el món de l'endobotànica té molta gent que compartim perquè sí. Perquè som conscients que allò que hem obtingut
com us deia esto abans, no és nostre. I hem de recordar. Vaig acabant. Un altre, divulgat. I tu anuncia de meravella, ja ho sabem. Vaig a dir. Parlar d'allò que saps, però per a tota la gent, no únicament entre endomotànics. I divulgar. Fer accessible el coneixement que hem obtingut. I fer-ho en xerrades. Fer-ho en passejos. Fer-ho en llibres. Fer-ho en articles. I no parar de fer-ho. La taxa de retorn en endomotànica és extraordinàriament elevada, afortunadament. Hi ha gent que provenen de molts camps, no únicament són botànics. Participen de l'endomotànica, d'esta festa, de compartir en l'endomotànica, metges, com mateix Joan Pellicer, farmacèutics i veterinaris, lingüistes i geògrafs, bioquímics i gent de malviure. Jo soc bioquímic, no dir res, de tot el any en la vida del senyor, la vinya del senyor. De tot cas, l'endomotànica no és cap cul de sac. No es tracta tan sols de arreplegar i dir, i en això ja està morint. No, no, no. Cada aspecte arreplegat de l'endomotànica ens du a múltiples sisides com en una redona. I allò que va arreplegar Joan, per exemple, d'una determinada planta, pot tindre múltiples vessants d'interpretació. Des de la lingüística, per suposadíssim, què significa la paraula? On més apareix? Quin és el rerefons etimològic? A la medicinal o a la gastronòmica, als components bioquímics que hi ha darrere, que expliquen moltes voltes les propietats que té. S'hi ha quedat gravat, com he dit a des, en pedra, en cançó, en una obra de teatre, en una poema, o si ve de la mitologia més antiga, o fins i tot de la Bíblia o de l'Alcorà, que n'hi ha molta endomotànica, sobretot a la Bíblia. Per tant, els coneixements d'endomotànica no acaben mai. Obrin moltíssimes portes, sense parar. I quan més penetres en elles, més portes veus que te s'obrin. És un simbidir. No parar. El llistat de llibres de Joan, la cronologia, primera, que queda a disposició de tots vostès, com este mateix PowerPoint, que vulga, accés lliure, i ahí estan, per anys, l'obra de Joan, en la que, alerta, no únicament es parla de plantes. És una obra que, a més de parlar de plantes, molt bé, parla d'endomotànica, dels coneixements que la humanitat hem tingut gràcies a que ens hem relacionat amb les plantes i ens hem relacionat entre nosaltres. El treball de Pellicer, al meu entendre, va pivotar, per tant, sobre quatre eixos. El botànic, replegar, determinar, ubicar espècies vegetals en el territori valencià, sobretot en les comarques centrals, territori diànic. Safor, la comarca, però superada de Marina Alta, l'Alcoià, la Vall d'Albaida, un treball impagable. La comunicació directa amb les persones que encara conservaven el saber ancestral i que ja queden pocs, malauradament, la síntesi que va fer d'aixos coneixements amb disciplines consolidades científicament, medicina, farmacologia, però també literatura i mites, i la divulgació, la faceta que potser més en conegut tots, i en la qual Joan era un mestre. Per tant, Joan feia allò que s'ha de fer en endomotànica: mirar, preguntar, anotar, sistematitzar, divulgar, contar, cantar, gaudir, curar o guarir, menjar, viure i fins i tot quan morim. Ja sabem que morirem amb plantes, perquè cada munt ens duran probablement a la tomba flors, del naixement fins a la mort amb plantes. Endomotànica, i Joan Pellicer, un mestre. Gràcies.
el metge i l'amic. Bé, bona nit a tots i a totes. Moltes gràcies per l'assistència i moltes gràcies a l'Associació Cultural de Castalla per haver-me convidat. És un plaer estar entre amics i entre persones tan rellevants com Daniel Climent o com Jorge Cruz, que crec que estan fent una singular tasca per valorar com es deu la figura de Joan de Vicent. Gràcies a Juli Pasqual, també, que fa de moderador i que ens posarà l'ordre, si m'ho passem del temps. Anem molt bé. En alguna altra ocasió, perquè clar, la figura de Joan Pellicer té molts aspectes, jo penso que estem ara intentant acabar o omplir d'aquest trencaclosques, d'aquest puzzle que suposa la seva personalitat. Dins d'aquesta personalitat, en alguna ocasió, concretament en dues ocasions, jo vaig estar exposant el meu punt de mira sobre la vessant de Joan Pellicer com a metge. Això, per al que ho vulgui, està en dues publicacions. Una va ser amb motiu de les trobades del Seminari d'Estudis sobre la Ciència. Daniel Climent estava també en aquest moment, era 2009, i era un homenatge que es va fer molt, molt primerenc a Joan Pellicer. I una altra va ser amb motiu del llibret que es va editar per quan Bellreguard el va triar com a fill predilecte. Aleshores, avui faré una cosa molt dels contactes amb la meva coneixença de Joan Pellicer. També des d'aquest punt de mira mèdic, perquè això no es pot obviar. Ell era metge, i jo també soc metge. Quan vas conèixer a Joan Pellicer? Va ser aproximadament en el 84-85, probablement quan ell estaria fent o anava a fer el Diari de Soraya, magnífic llibre que és una joia, que n'hi ha que llegir-se-lo i rellegir-se-lo. Doncs bé, aleshores jo estava exercint ja a l'Hospital de Gandia, però també estava de regidor en l'Ajuntament d'Oliva. I vam ormejar la primera setmana ecològica destinada en aquell moment a intentar salvar la marjal de Peu Oliva. I aleshores un amic comú, Vicent Puig, un farmacèutic de Villalonga, em va presentar a Joan Pellicer. Vicent Puig, que després parlarem, perquè és una figura molt interessant. Joan Pellicer, tenim que considerar que en el programa docent de la Facultat de Medicina no s'estudiava botànica. Per tant, ell no ho sabia. Ell tenia que aprendre-la. I Vicent Puig va ser una figura clau per als primers passos, per a guiar aquests primers passos. Això, en converses amb ell, ho vam comentar, i és una cosa important. Aleshores, jo vaig veure un metge, es vam connectar en seguida, un metge, a més, que li agradava l'ecologia, a mi també m'agradava l'ecologia, però a més ell era un metge atípic, venia en bicicleta ja en aquest moment i tal. Després van haver contactes posteriors esporàdics, quan vas començar ell ja a presentar llibres, jo li seguia la pista, anava a les presentacions, en fi, llegia els seus llibres, i finalment va haver ja, en època més tardana, una etapa de col·laboració mútua. Estem parlant de l'any 1999. Eixos anys que van del 99 fins a la seva defunció en 2007 són uns anys de molt de contacte. Aleshores jo estava en l'equip de digestiu de l'Hospital de Gandia i formava part també d'AISA. AISA és una entitat que encara continua, que és una associació per a la investigació sanitària a la Safor. La gent inquieta que tenien interès en la recerca mèdica. Aleshores, des d'aixes dues bases vam entrar en contacte amb Joan Pellicer. Ell va fer cursos dedicats al personal sanitari, l'ús medicinal i culinari de les plantes autòctones, per exemple, ja en l'any 1999, amb excursions pràctiques, una d'elles a la Font Roja, altres per als voltants de la Safor. Després hi ha amb motiu d'un congrés de la Societat Valenciana de Patologia Digestiva que anava a celebrar-se en Gandia el 2002, vam encetar dos anys abans unes línies d'estudi per a poder presentar unes comunicacions. I aquestes línies d'estudi era preguntar a la gent que venia a consultes externes de digestiu per l'ús que feien de la medicina popular. En concret, dos línies de treball.
una, ús de les plantes medicinals, i dos, un ritual conegut com a trencar l'enfit, passar la llista, passar la cinta, es coneix de diferents formes, però un ritual màgic religiós que a la Safor estava, pensaven que estava molt vigent. Aleshores, vas contactar amb Joan Pellicer, ell immediatament es va involucrar, sobretot en el tema de les plantes, però també facilitant-nos contactes per al tema del fi, com ara, per exemple, Josep Lluís Fresquet, professor de la Facultat de Medicina, de Història de la Medicina, que va ser un contacte que encara perdura molt fructífer. En el tema de les plantes, naturalment, va ser la seva presència valuosíssima, perquè quan la gent que li preguntàvem mos dia tal planta amb el nom popular, teníem que traduir-ho al llenguatge científic. Hi havia coses fàcils, bueno, el timonet, el romer, vale, però després hi havia noms que no teníem ni idea. I Joan Pellicer això sí que ho sabia perfectament. Bé, es van presentar unes comunicacions al Congrés, Joan Pellicer figurava com a signant. Després, en aquest mateix congrés, i allò crec que va ser una pica en Flandes, que es diu, que diuen els castellans, no? Ell va fer una ponència en valencià sobre les plantes, l'ús medicinal de les plantes del digestiu. Una ponència en aquest congrés, una ponència extraordinària que va tindre molt d'èxit. Bé, i fruit d'això es van presentar dos articles, un sobre l'ús de les plantes medicinals, sobre el consum de plantes medicinals en la gent que assistia a consultes externes de digestiu, una mostra aleatòria, i sobre el trencar l'enfit. Això va aparèixer en una revista, Gastroenterologia i Patologia, de les dues més importants que es publiquen a Espanya. Joan Pellicer era el segon signant d'aquests articles. Després, amb motiu de la tesi doctoral, a ISA li va ajudar al finançament de la publicació de la tesi doctoral. Això hi ha que dir-ho i penso que va ser un encert, perquè Joan Pellicer, tots sabeu, feia una vida austera i li venia molt justet el tema econòmic. Allò va ser una decisió immediata i unànim per ajudar-li en aquesta qüestió. I amb motiu d'aquesta tesi va presentar també una conferència a l'Hospital de Gandia en 2005, titulada Les 10 plantes de més renom al territori diànic. I finalment, en 2006, amb motiu precisament de l'estudi sobre trencar l'enfit, vam entrar en contacte amb un antropòleg mexicà, Roberto Campos Navarro. Roberto Campos era un investigador dedicat al tema de l'empatxo. L'empatxo en Amèrica, fonamentalment en Mèxic, però també en el Cono Sud. I un dia em trobo, rascant en internet, que l'empatxo en Cuba. I em trobo una imatge d'una senyora medint en la cinta, trencar-li. I això em va quasi caig de dos. Va importar a Roberto Campos Navarro a Gandia, vam muntar una jornada sobre trencar l'enfit. Ahir va participar Joan Pellicer amb les plantes per a l'enfit, per a les plantes més utilitzades. També va participar, a banda de Roberto Campos, Josep Lluís Fresquet i jo mateix. I això finalment es va resoldre en aquest llibret, que és, crec que, una de les últimes publicacions on figura Joan Pellicer. Perquè mesos després, el 5 de febrer, jo anava en cotxe a l'Hospital de Gandia i m'entere que l'havien trobat mort a sa casa, del carrer La Taona. Per tant, aquest és un poc, en síntesi, el contacte des del món de la medicina, entre la medicina clínica i la medicina alternativa i la endobotànica que feia ell. I ara simplement vaig a relatar unes anècdotes per si ajuden això també a saber, a copsar un poc la personalitat de Joan Pellicer. Una primera és precisament relacionada amb Vicent Puig. En diverses de les excursions que participàvem amb ell, jo recordo haver-hi sentit diverses vegades que mireu el que valorava ell la medicina científica. Ahir en Oliva hi ha un xicot que ha fet una tesi doctoral, imagineu-se, sobre els alcaloides del rabet de gat. Aquest xicot era Vicent Puig. I és cert,
l'espècie doctoral de Jean Puig és sobre els alcaloides del Rabet de Gat i de més plantes, però que estava en els alcaloides del Rabet de Gat. Bé, les excursions d'ell eren inefables. El parlava d'una planteta i es començava parlant de com es dia i acabava amb les propietats i la mitologia i la literatura i etc. Recordo també una cosa enllaçant amb el que deia Jorge Cruz en el tema de que sempre anava fins a última hora investigant. Ell sempre portava la llibreteta darrere en la motxilla i de quan en quan una gravadora. Recordo una excursió que anàvem als masos de Capa i Mona. Partíem de Beniaia i allí ell el primer que fa és recollir unes plantes, toca una porta i anem a dir-li la tia Vicentica, no recordo el nom. Escolta, tia Vicentica, ei, hola, com estem? Vostè sap com es diuen aquestes plantes? Quin nom li diu vostè a aquestes plantes? Pues sí, això és tal, això és tal. Ah, pues molt bé, molt bé. I vostè tindria algun inconvenient? Sap el conte del Lliri Blau? Diu, sí, home, podria vostè contar-me-lo? Pues clar, en seguida, i va enxufar la gravadora i la dona, tia Vicentica, li va contar el conte del Lliri Blau. Bé, aquest era el mètode de Joan Pellicer, que no perdia patar mai. Una altra anècdota, el meu fill, tinc tres fills, la meva dona i jo tenim tres fills, que està ahí, tenim tres fills. El segon, el Francesc, estava estudiant Ciències Ambientals a Girona, aleshores no sé encara si era el País Valencià, i em crida, diu, escolta pare, és que m'ha manat un endemisme d'ahir, que es diu la Silene diclinis, jo no tenia ni idea. La Silene diclinis, tu saps això? Jo ni idea, però bueno, indagrem a veure. Agafa el telèfon, che, Joan a l'altre costat, sí, bona nit, conforme dia d'ell, sí, mira, soc Paco, tal, et passa això, el meu fill li ha encomanat això, la Silene diclinis. Diu, sí, home, sí, això està en el pla de suros. I podríem anar allà, sí, home, sí, anem, va, quedem, quan anem els tres, al pla de suros, i allí estava la Silene diclinis. No era època de Florida, però estava. Alguns li diuen conillets, altres no sé què, bé, l'home mos va portar immediatament. Almorzar baix d'una surera, ell es va traure el seu iogurt en els seus cereals, era molt auster, i va anar a almorzar allí, i quan va voler un personatge passat per allí, seguida se'n va anar cap a ell en la llibreteta. Escolta, vostè que sóc, aquest era Joan Pellicer, que no perdia mai ocasió. En diversos moments vaig estar en el pis del carrer La Taona, en Miramar, on vivia. Allò era una barreja d'herbes, de llibres, de diapositives, de papers. Una barreja però que tenia el seu ordre i que sabia perfectament on estava tot. Una vegada recordo que dic, escolta, com si era fet jo un descobriment, coneixes el manuscrit del tio Honorio? Rascant en el de les herbes i el de trencar l'article. Sí, home, sí, ahir el tens. Ja el tenia en una edició molt anterior a la que havia jo descobert. Bé, i per cert, parlant del tema del dipòsit ingent que n'hi hauria que ordenar, classificar i portar i deixar a l'abast, vaig arribar, això devia ser un any abans de morir o per ahir, a proposar-li, dic, Joan, escolta, ahir tens una quantitat enorme de diapositives, això hi ha que digitalitzar-ho. I ell, com sabeu que tenia també el seu caràcter, home, sí, però és que això, escolta, no li se pot donar com se vol, això n'hi ha que tant sap a l'estat. Escolta, fem una cosa, n'agarrem 10 si vols, busquem una persona de confiança que faça una prova, que mos faça un pressupost, si a tu el plau com funciona allò, i veiem què pot costar i busquem financiació. Això va ser una proposta que li vaig fer jo en sa casa poc abans de faltar. Bé, i ell, estàvem comentant tot adés, en Jorge, en fi, i Daniel ho sap també perfectament, que ell tenia un caràcter seu, una persona que a vegades no era de tracte fàcil, tenia les seues dèbies, les seues fílies i les seues fòbies, com quasi tot el món, però sobretot en persones així tan focalitzades en estudis tan profuns, doncs això, aquest caràcter sol marcar-se.
Bé, jo ja vaig acabar per una cosa, en dues qüestions. Una especialment que em va impactar, vaig tenir la fortuna d'assistir a la lectura de la seva tesi doctoral. En aquest moment, depenent de la relació, li dic, sí, Joan, fes el favor d'avisar-me quan llisques la tesi doctoral. Sí, home, sí, t'avisaré. Jo, francament, en el meu indio, no m'avisaré. I em va avisar, tu, em va avisar i me'n vaig anar. Vaig anar per mi a l'hospital, me'n vaig anar. I allò va ser una delícia. I un dels moments que més em va impactar, vos ho llegiré perquè això ho he descrit, va ser, ell portava ja hora i mitja de lectura de la tesi, planta per planta, totes les qüestions, el tribunal allí amb adalit escoltant-lo. I en aquest moment ja comença a presentar els seus informants. I diu, i ara us parlaré dels meus catedràtics. Va dir, al temps que projectava la imatge d'uns quants personatges del camp perfectament identificats en nom i ofici. Es va detindre en una diapositiva. Era un pastor prim, serrat de barba, portador d'un barret desballestat i uns pantalons que subjectava en un cordell. Era talment una ànima de les solituds muntanyenques. Mireu quin personatge! És increïble! Exclamà sorprès ell mateix de la imatge que presentava. Els segons de silenci que va guardar eren ben eloqüents. La incredulitat de Joan Pellicer estava a les antípodes del menyspreu o de la misericòrdia. El doctorant manifestava la seva admiració per aquell pastor que des de la seva rusticitat ferèstega podia ensenyar una cultura mèdica ignorada per molts dels que havien passat per la facultat i que es pensaven tindre l'exclusiva de la terapèutica. Aquell home era un magnífic representant del poble mèdic i els seus coneixements, junt a molts altres de dins i fora de la universitat, formaven part d'una medicina global i integradora. Era, en definitiva, un catedràtic de la medicina popular que podia contribuir a un propòsit anunciat per Joan feia quasi 20 anys, que era desfer l'estès i nefast malentès que ha volgut fer rivals la ciència de la poesia, la tecnologia de la naturalesa, la ciutat del camp, la medicina acadèmica de totes les altres maneres d'assistir i de parir. Són paraules d'un text que apareix a cada volta. I ja, per a finalitzar, la vessant de la seva imatge de la cultura, el seu pensament sobre la cultura. I és un xicotet paràgraf que apareix en el pròleg a plantes medicinales de la Sierra de Mariola, de Belda i Bellot. Diu així, evidentment l'eina més eficaç, o si es vol, l'arma més potent contra totes les formes de barbàrie és la cultura. Mai no serà prou, en una societat que es vol solidària i ecològica, l'energia invertida en l'educació i la investigació en qualsevol dels seus aspectes i nivells. Paraules ben vigents, i penso que tots podien dir amén. Bé, i ara s'hi acabi. Bé, doncs sembla que s'han portat bé, no? S'han acollit el temps més o menys que havíem previst i de cara al moderador, doncs això és una gran satisfacció. I ara crec que us toca un poc tornar a vosaltres, no? Suposa que hauran sorgit dubtes, qüestions curioses i preguntes que tindrem a més de fer als ponents. Al mateix temps que entre els mateixos ponents crec que poden haver interpel·lacions que poden ser interessants. A partir d'ara, sol·liciteu la paraula. Mentre s'animen, els diré que segurament el pastor aquell que va projectar en la lectura de la tesi segurament seria Evarist, que vivia a les muntanyes de Castell de Castells als anys 80 i amb el qual tenia molta amistat. I m'he dut la fulla del seu llistat informant on parla de Castalla.
no sé, ell, aquesta zona la veritat és que no va treballar, així faria treball de camp alguna vegada, però poques. I així li va informar Pedro Pérez Roque, pare de Cristina, liberista, Vicente el Cabrer, José Luis Cortés, cap de forestals, Manuel Palla Pérez, nat el 5 de gener del 39, llaurador de tota la vida, fill de l'antic mitjer de la Ballestera. I va informar també Paco Martí, el d'Esbarraet, nat a Onil el 30 de desembre de 1916 i habitador de Castalla des dels 18 anys on es va casar, pastor de xiquetet i llaurador de tota la vida amb 15 anys de fàbrica. Estos van ser alguns dels seus informants. Així, a Castalla, imagina que este Paco Martí, nascut el 1916, òbviament ja no estarà així. Jo soc Pedro Pérez, que va vindre a visitar-me, va vindre a buscar-me un comorí, un liberista de... no sé si era de Oliva o de Creix. De Palmera. De Palmera. De Palmera. Preguntar-me la gent que us he informat sobre quantes va vindre d'aquí. Perquè jo m'he dedicat a la reproducció de quantes de la gent que us he donat. Entonces, ell va vindre d'aquí a preguntar-me moltes quantes i per persones que pudieran organitzar. I Martí, Paco Martí, és tio de la Dona Maria. I el tio Carrero també va passar. Que el tio Cabrero vivia en Provinces i ells combatien la pulmonia en Peche de la Bota Macho. I caen, ho passen, i allí vingui a la muntanya, i això ho tenia el president que diu a l'home, i va dir tot el món. Però jo veia estar, però... Però ell en mi, va dir que era... Jo reproduïm molta planta i no sé com diu a vostè de immortàlica. Daniel Climent. Daniel, jo soc el que... O sea, lo que ha dit és una gran veritat d'informació. Jo no sé per què potser no ho tinc. Jo paraules tècniques n'hi ha a l'escola. Però em dedico a les plantes. I per lo que diu, pràcticament el que faig. La mitologia, la vivienda, dins de totes les missions a nivell mundial de totes. I a partir de les plantes, i sí que donen moltes de les plantes, estic convençut que saben més de nosaltres que de les plantes. Jo soc de les plantes des de 8 anys, una tia em va introduir que dient Ramona, i en tinc, faré en desembre 76. I tinc quantes, perquè tinc a visitar les vides d'altres, i tinc molt escrit, però escrit que no està molt bé. I a positives, i jo em dedicava 10 de quantes a la investigació. O sigui, i al conflit i la reproducció. I ara, quan em vaig jugar, com a seguir, en un xicot de camp, mantenir tot el demà. Moltes gràcies. No sé si voleu. Este tipus d'activitats té per a mi un valor afegit. No únicament vinc, reconec a gent, diguem, fan recapacitar les intervencions del públic o dels ponents, per a mi això és un goig, es graven les coses i després podrem tornar-les a mirar. Jo ho faig, torno a sorprendre aquesta idea. Però és més, en ocasions fins i tot tinc trobades amb gent que de sobte et fan pensar, dius, això de l'etnobotànica està viu i tira avall. I avui, he conegut un parell de persones d'aquestes que fan un pli de goig, que no coneixia i que un està fent un treball a fons sobre Joan Pellicer. Era el que quan estava per tot aquí estava entrevistant-me, però tu es coneixia molt Joan i jo, teníem una amistat enorme.
Jordi. I també Carles, que m'ha vingut a regalar el seu llibre, del qual li havia fet jo el pròleg, sobre la etnobotànica en les coves de Vinromà. Un llibre magnífic, magnífic, en el que a més veies, d'alguna manera, aquest Joan Pellicer que hem presentat ací, el que no únicament parla de plantes en el sentit més ample, sinó que a més parla de les persones que li vien informant, amb fotografies, amb oficis. Aquest reconeixement públic a aquestes fonts de cultura antiga tan impressionant, aquests catedràtics que ens trobàvem sempre que anàvem a la muntanya, a voltes, a parlar amb aquestes persones, i que eren catedràtics en el sentit etimològic. Càtedra, vol dir cadira, i a voltes te'l veies asseguts en una pedra, en una roca, i vosaltres en les llibretes d'anotacions que s'esgotaven, es gastaven per complet i ara ens quedaven més paper, per anotar el que allò de manera espontània anaven dient de les plantes, de les animals, dels núvols, de tot allò que volgueres saber. I que t'ensenyaves molt més que anys i anys d'estar en la universitat prenent notes de manera moltes voltes avorrida, en altres no, evidentment, però que dius, però si este home, parlant com aquell que no vol la cosa, no, si jo d'estar, no sé, o com vostè diga, no, jo no tinc cultura, com que no, mare de Déu, senyor, si és que no acabàvem. Això de fer reflexions sobre un mestre com va ser Joan Pellicer en el seu gran, diguem, polièdric, perquè era una persona polièdrica. I a més, aprendre d'allò que ell ens va ensenyar a tants i dir, jo també vaig a fer un llibre del meu poble, de l'etnobotànica, de les coves de Vinromà. Vull manifestar en públic el meu enorme satisfacció de tingut de conèixer aquestes dues persones, ara el del Centre Públic, que estan entre vosaltres, Carles i Jordi. Moltíssimes gràcies, no sabeu el plaer que m'heu donat avui. A més d'estar amb vosaltres. Bé, a continuar amb el torn de paraules, si hi ha alguna intervenció més. Jo volia fer un comentari perquè jo pertenc a aquesta generació de gent que ens van fer creure que el que teníem no valia res, que hi havia que parlar en castellà, que suena mal, verdad, com la cançó, que aquesta saviesa popular era cosa d'abueles, que no... I pese a que escrigues en una casa on sempre estava allà de timó a preparar per a una tisana, doncs acabes pensant que la medicina són els pastilles, la farmàcia, i un dia la dona dona llum a la primera xiqueta i la torna a l'hospital, la matrona va a casa. Bueno, i això, aquestes ferides, doncs, el típic, no? No, no, aquestes ferides, què em posa? De gavine? Diu, què? Un rabo de gato. I diu la... Però, home, no, sí, en sèrio, no? Nada, rabo de gato. I rabo de gato. Increïble, no? Jo no m'ho podia creure, perquè estàs contaminat per aquesta desinformació prèvia, no? Afortunadament vaig conèixer un dia Damien Climent, que jo sempre li dic que va despertar a l'etnobotànic que tenia jo dins, i vaig trobar que hi havia una ciència que estudiava tot això i que valia la pena. De repente, des de tots els pocs crec que som amics, no? Molt amics. Moltes gràcies. Jo també voldria, per referència a Daniel, m'agradaria ajudar-les el xicat que treballa a les coves de Vinromà. Bé, a Castelló tenim una figura també molt important, que és Bolet, que té la seva tesis, que no és paraula de pell i ser en extensió, però sí que és molt important, sí que és molt pionera de la cultura botànica al País Valencià. I bé, jo el que trobo a faltar moltes vegades és treure aquesta informació i fer-la accessible a la gent, perquè aquestes tesis estan ahí, i jo he llegit i rellegit la tesis de Pellicer, però és difícil
bueno, hi ha un salt molt gran entre el nou científic, per exemple, i la foto o poder... No? Entonces yo trobo que fa falta documentació i llibres i coses que relacionen, que n'hi ha escrit una fotografia, és a dir, que bueno, podem treure un poc les diapositives de Pellicer, totes aquestes coses que fan més accessible la endobotànica a la gent. I bueno, jo he fet un treball modest, però crec que estic molt content d'ell, i gràcies també a jo a la gent per fer-me el prole, per si voleu, vos ho ensenyo. Gràcies. No, aprofitar per lo que has comentat de Mulet. Joan Pellicer era molt modest. Ell estava fent una gran cosa, però sempre partint de la modestia. Jo l'he sentit dir moltes vegades. Jo així simplement estic fent el que fa Mulet a Castelló. O jo simplement és fer unes aportacions al Fonker. Això ho dia i ho repetia. Ell partia sempre de la modestia. Dir això i dir també, és dir, corroborar també l'alegria de veure que gent jove està preocupant-se de fer coses, com el mateix Carles que acaba de parlar, o el Jordi Sevilla, que també va parlar amb mi i li vaig dir gustosament tot el que sabia de Joan Pellicer. És una gran tasca, perquè evidentment qualsevol cosa d'aquestes es deu valorar molt. A mi m'agradaria llegir un paràgraf del diari perquè s'està insistint molt en la modestia i l'austeritat de Joan, no? I penso que és un paràgraf que reflecteix molt bé aquest aspecte. Diu així, diu: la llar encesa, la guit serena i el llibre obert. No demana més història que aquesta. No vull una altra cosa que aquesta soledat, aquest silenci, aquest recolliment, aquesta ruda i encisadora pobresa. Sí, la pobresa acceptada, escollida, estimada, que trempa i afina, que reviva i enllumena, els esplais de la vida menuda, els tresors de la poquesa, les delícies de la pobresa. Què més? Què de millor? A fora, tot l'assossec de la muntanya, el lleu i l'àctic resplendor de la lluna. Tenim temps per alguna paraula més. Jo insistisc en el que tu has dit del llibre eixe, i quan me'l vas deixar vaig al·lucinar, vaig descobrir tot un món, i no sé si Jorge, que l'ha fet el pròleg i tot això, el llenguatge poètic que utilitza i la filosofia de vida que mostra ahir és sorprenent, és una cosa recomanable totalment. Joan Pellicer va començar a escriure diaris molt jove, quan estava a la Facultat de Medicina, al final dels 60, va començar a escriure. La seva exdona, Júlia Aparici, té per damunt d'amunt 700 llibretes que són els diaris personals de Joan Pellicer. I ell va preparar en vida, va preparar el que ara s'ha convertit en el diari de Sotalla, agafant extractes del diari. No és estrictament la transcripció d'un any. De fet, el diari de Sotalla conté les dates del dia del mes, però no tenim en cap moment a quin any s'està referint. Hem pogut averiguar que és segurament al voltant de l'any 83, per alguna referència d'algun concert que dona. I ell va espulgar de certes comentaris més personals unes quantes anotacions, les va refer, això també és cert, el diari de Sotalla està retreballat des del que és l'anotació que tu fas per la nit abans d'anar-te a dormir, del que és el diari de manera més o menys urgent, no? Però no es va arribar a publicar en vida, va tractar-lo amb l'editoria del Bullent, que era la que li editava el costumari botànic, però per les raons que siguen es va quedar ahí, i el varen recuperar ara des del Museu Valencià d'Etnologia als 10 anys, l'any passat, demanaren permís a les filles, que ràpidament es van
van accedir a la publicació, i la publicació la va fer no directament el Museu Valencià d'Etnologia, sinó la institució Alfons el Magnànim, que pertany, igual que nosaltres, a la Diputació, i a més amb ella van encetar una col·lecció nova de memorialística, sobre memòries, dietaris, diaris de personatges valencians, i com vos comentava abans, tot l'equip de la institució Alfons el Magnànim està molt orgullós i molt satisfet d'haver encetat la col·lecció amb el diari de Sotaia, perquè està funcionant molt bé editorialment, però també perquè la recepció que està tenint per banda del públic és molt bona. Tota la gent diu el que has comentat tu, que és un llibre que descobrís un altre pellicer que tots imaginaven que estava darrere de la seva divulgació sobre les plantes, per la manera en què parlava, per les referències culturals tan denses que posseïa, tots sabien que hi havia una persona amb una enorme cultura, una gran sensibilitat i una gran capacitat literària, però el diari de Sotaia ha vingut a corroborar-lo. Jo espero que no sigui l'últim llibre que s'edita de Joan Pellicer. Tant el material de treball en la botànica, com hi ha abans, està en l'arxiu, com els diaris personals, que és cert que necessiten un tractament diferent, però són materials que en mans dels especialistes segur que ens donarien moltes alegries. Una paraula més? Tanquem ja l'acte. Sí? Sí, allà. Bueno, va ser que sí, jo soc professor de Química de la Universitat d'Alacant i m'agradaria fer dues preguntes per a qui les pugui contestar. La primera és que veiem la mitjana d'edat de les que estem així, que em pregunte quin és el futur de l'etnobotànica, no? Si tenim assegurat quin és el futur de l'etnobotànica, si hi ha prou impuls per a gent jove, no? Pugui continuar aquesta salida popular. M'agradaria pensar que sí, però m'agradaria que contestareu, no sé, amb una cosa respecte. I la segona cosa és que m'agrada molt oir al primer ponent, que no ho poden... Jorge. Quan ha comentat que una de les coses més que més han afavorit l'obra de Joan Pellicer ha sigut la seva coherència. Agafar un tema d'investigació i no soltar-lo, continuar amb aquest tema, perquè això fa que hi hagi un saber acumulat durant molts anys. Jo em trobo que quan una persona ve i això s'ha adonit a que des que Joan Pellicer acaba la seva carrera de metge fins que completa el seu doctorat, passen molts anys, veritat? Passa una barbaritat. Jo em trobo a la Universitat d'Alacant i en qualsevol universitat d'Espanya en el temps, que quan jo estic dirigint una tesi a una persona, la pròpia escola de doctorat em diu: vostè té 3 anys per dirigir la tesi a aquesta persona. Estic absolutament coartat per una temporalitat imposada, no? Que em pareix que va en contra de la investigació. Aleshores, m'agradaria que algú contestara també si es pot fer recerca en etnobotànica o índia en aquestes constriccions que tenim a les universitats. I això seria una cosa. Gràcies. Gràcies per les aportacions. Joan hauria d'haver acabat la seva carrera de medicina, crec que l'any 73, però no l'acaba, eh? Ella té una ruptura vital i abandona la carrera quan li quedaven 2 o 3 assignatures, i s'ha de dir que si a l'any 72-73 te llicenciaves amb un títol de medicina a la butxaca, el futur era prometedor, realment una professió de prestigi, però l'abandona. I ell acaba la carrera, crec que el 89, medicina, pressionat per la seva dona, per Júlia, que li diu: tenim 2 xiquetes, escolta, acaba la carrera que algo bé vindrà, no? I la tesi doctoral, en efecte, la llitja el 2004. Este itinerari d'investigació ara és absolutament impossible, ho has descrit tu molt bé. Avui en dia la tesi doctoral no és com era abans, sinó la culminació, sí, el punt àlgid d'una carrera investigadora. Ara és un tràmit
administratiu i, entre parèntesis, científic per entrar a una carrera universitària plena d'obstacles, on has de publicar en determinades revistes, on has de fer un determinat tipus de currículum que no afavorís per a res agafar una línia d'investigació i mantindre-la durant molt de temps. La universitat no afavorís les investigacions, però jo crec que sí que és possible investigar en endobotànica, fins i tot des de la universitat. Ara has de decidir que vas estar un poc al marge d'aquesta carrera o d'aquesta manera de fer el projecte personal com a investigador, però jo he de pensar que sí, que sigui possible. I si no és possible des de la universitat, doncs ho serà des de professor d'institut, des d'altra gent que no està directament implicada en la carrera quasi en sentit esportiu universitària, o des dels museus, però segur que d'això Daniel es pot il·lustrar si n'hi ha futur per hablar d'endobotànica. Sí. Intentaré exemplificar el que jo entenc de respostes a les qüestions tan sumament interessants. Futur de l'endobotànica. Jo arreplegaria una idea que heu dit adés sobre que després de Joan Pellicer, cronològicament parlant, per l'època, cal fer una altra endobotànica. L'endobotànica tan sols de recopilació, ja que d'alguna manera alguns teníem ansietat per a replegar les coses abans que es moriren els darrers dipositaris, això pràcticament, excepte si no se'n va a pobles molt perduts o a zones de Sud-amèrica i demés, és una endobotànica en aquestes zones com les nostres, pràcticament s'ha acabat. S'ha acabat eixa endobotànica, no una altra endobotànica. I una endobotànica en un futur extraordinari. Posaré un exemple. Fa 3 anys, en 2015, el Premi Nobel de Fisiologia i Medicina li ho van donar a una endobotànica, que era, a més, microbiòloga, era bioquímica, era una persona excepcional, una dona xinesa. S'havia plantejat el repte d'abordar el drama terrible sobre la malaltia que més persones mata avui en dia, que és la malària, que encara continua, la malaltia que més persones ha matat al llarg de la història de la humanitat, el paludisme o malària. Ella havia estat mig purgada per l'època de Mao, els científics estaven marginats, torturats, vamos, perseguits, havia anat a Vietnam i allí s'havia enfrontat al tema de que vietnamites en plena guerra amb els Estats Units moria més gent per malària que no per les bales ni per napalm. Sobre la malària encara tenim dificultats per entendre la malaltia i per trobar remeis. Ella va abordar des d'un punt de vista endobotànic, diguem-ne l'enfocament. Anem a veure en la medicina tradicional què és el que hi havia sobre la malària. Va fer aquestes investigacions de tota mena. La major part no funcionava. La transmissió oral havia passat alguna cosa en el que remeis que seria que funcionava, resultava que no. Però va cap arrere i diu, tots acaben referint-se a un manual del segle III abans de Crist, de l'època d'Alexandre el Gran, fixeu-ho, quan en Xina es parlava, diguem, i s'escrivia en xinès arcaic, que dient que funcionava el remei que ara no funciona. Estudia, no únicament microbiologia, etcètera, estudia també xinès arcaic. Com si veiem el llatí més arcaic. Una microbiòloga, una metge, una tal, se posa a estudiar això. I quan estudia agafa el manual de referència. I quan llegeix, diu, com tractar la malària? Agafa tal planta, una artemícia, aquesta és la que aquí també s'ha fet l'absenta, doncs una pareguda, cosina germana, i no és que buscava algú per a col·locar-se, sinó que senzillament trobo que és una artemicina. Però aquí hi ha un petit detall. El manual dia que funcionava si l'artemicina, si l'artemícia, la posaves en aigua freda i l'extracte te'l bevies i resulta que el curaves. El que li havia arribat a ell per transmissió oral
i després fixant-ho en llibres i demés, recomanaven usar l'Artemisia ella en infusió. En infusió. Normal, la gent agafés les herbes i quasi sempre les fem en infusió. En algun moment es va perdre la idea d'aigua freda i se la feien en infusió, però quan se carregaven el principi actiu. Quan ella, gràcies a la lectura d'aquell llibre, retorna i fa extractes ja no en aigua freda, sinó en extractors millors, que en química n'hi ha millors. Però ara, bingo, ara sí que funcionava. Clar, funcionava això en aigua freda, però quina part de la planta? La fulla? La fulla seca? Fulla verda? El principi actiu que estava carregant-se al microbi estava en la base de baix de la fulla o la part de dalt? En les flors, en els capolls, en el fruit? Estava en les pelets que acompanyen a la tija? Resulta això, imaginem-nos el treball de separar parts. De cada una d'aquestes parts, al millor 30, 40, 50, 100 components, separar-los, identificar, perquè resultava que estava en la base d'uns pelets. Quan tu acaricies la planta, tots els seus pelets. I els pelets vas tenen una mena de glàndula, i en la glàndula hi ha un principi actiu, que quan aconseguixen separar-lo, identificar-lo i establir la relació causal de que això realment quan agafa i entra en la sac, va el microbi i se posa a alimentar-se dels teus glòbuls rojos, que és el que te fa que emmalaltisques. Resulta que aquesta substància és una mena de bomba o de mina antitanc. Resulta que ataca allà on hi ha molt de ferro, i com que el microbi s'alimenta dels globus rojos que tenen ferro, acumula més ferro que un hematies normal, que un globus roig normal, i quan està present aquest principi actiu se'n va on hi ha el ferro com si fos un imant i fa rebentar el microbi i se'l carrega i te salva. És una medicina que ha salvat milions de persones. Fixem-nos. Agafa i amb el saber popular l'analitza, veu on falla, se'n va a buscar els inicis, aprèn xinès arcaic, a banda de la bioquímica i tot això que ja sabia, reinterpreta, analitza, separa, identifica, estableix el mecanisme causal de destrucció del plasmodi i salva milions de persones. Una recerca etnobotànica. Avui en dia, en coses materials com el que ens va oferir, clar, Joan Pellicer, a través de les seves recerques, hi ha amagades coses com aquestes. En el que la saviesa popular ens deia en què, com se curava i no sabem per què, perquè resulta que encara no hem trobat el millor, el principi actiu, que podria donar-nos solucions a moltíssims dels problemes. Clar que té futur, la etnobotànica, un altre futur, ja no la recopilació, que ja està bastant feta i queda poc per a això en el sentit que l'expressió s'ha mort, sinó l'anàlisi de la informació. Daniel, futur, moltíssim. I la segona qüestió, i perdoneu que m'he... Els temps... Perdó, la... Per a mi, diguem, este canvi de la etnobotànica antiga, per dir-ho així, la va replegar ràpidament, i la nova, la que tenim ara en perspectiva extraordinària, és com el pas de l'alquímia a la química. L'alquímia, avui en dia ja no fem servir en química els principis de l'alquímia, en el sentit de les interpretacions de la ciència o de les maneres que teníem d'explicar els descobriments alquímics. Això ja no ens serveix. Però alerta, de l'alquímia hem heretat materials, tècniques, conceptes i idees que transformats. Molts dels primers químics eren alquimistes abans i van saber donar el pas d'aquella alquímia a fer-la en un llenguatge ja que fora comprovable, com ara comprovar que en la base dels pelets hi havia tal substància, basant-se
en la recopilació, en l'instrumental, en la saviesa, en la transmissió antiga. Jo crec que en la etnobotànica estem en el trànsit de l'alquímia a la química i acabarem fent de la etnobotànica una autèntica ciència. Gràcies als alquimistes, que entre altres formes podríem simbolitzar a Joan Pellicer i als que, com ell, van fer una tasca de recopilació que si no, no l'haurem tingut mai. Més o menys. Jo volia afegir només una cosa, una matisació sobre la tesi de Joan Pellicer. Ell, quan comença la seva obra, no porta idea de fer ninguna tesi. I durant molts anys ell no va fer ninguna tesi. Això es planteja ja al final, com a una culminació, algú li degué estimular i li degué, Joan, tens que fer una tesi. I de fet, vos puc assegurar, perquè això ho vaig presenciar jo, que la tesi es va presentar perquè el seu director, Josep Lluís Pesquet, li va insistir, perquè si no ell no acabava mai, perquè no en tenia mai prou. És que em falta això, és que tinc aquest grup d'herbes, és que Joan, acaba ja. Ho dic perquè aquest equilibri, clar, n'hi ha que jugar-lo també. És important que al final les coses isquen. Bé, crec que ja està fet tard, jo hauríem d'anar tancant, no? El nostre futur etnobotànic és demà, que tenim la següent conferència, que permeteu la broma. Així que, res, volia agrair a tots la presència en aquest acte, que crec que és un èxit, i especialment als assistents, perquè si no estigués vosaltres ahir, nosaltres no podríem estar aquí tampoc. Volia acabar amb unes paraules de Joan Pellicer i aprofité la cita del propi Jorge en el pròleg. Insistint en la seva modèstia, fixeu-vos que diu: al capdavall, què sabem? Estem ací i no sabem res. Estem ací i vibrem. I Jorge afegeix: vibrem doncs amb Joan Pellicer. També us cartells de Jorge de València, de la Diputació de Plantes Aromàtiques, que està molt bé, i el calendari que ha fet el centre.